On són els ocells? Ja han marxat? No sento olor de flor. S'han amagat? Deu ser senyal que la tardor ha arribat. A la tardor cantem, pintem i ballem. La tardor s'ha disfressat i amablement ens ha acompanyat. Si s'acaba la tardor, plorarem perquè ens agrada com estem, entre colors verdosos, grogosos i taronjosos. On és la tardor? Ja s'ha acabat. I els ocells? Ja han tornat. La tardor s'ha acabat i l'hivern ha començat. Tots hem plorat d'emoció per tot el que ens ha deixat la tardor. Marc Pujals, Frinyac.